En aquest solar de la Zona Franca és on s'ha de construir la nova presó en règim obert que ha de rellevar la de la Trinitat Vella. La previsió és tenir-la llesta el 2025, més tard del que s'havia anunciat per última vegada. La nova presó s'ha endarrerit perquè en el subsol d'aquest solar s'hi han trobat metalls pesants que s'han de treure abans de construir-hi res. L'Ajuntament ha acordat amb la Generalitat assumir el cost de la descontaminació, però si supera els 8 milions d'euros, Justícia en pagarà la diferència. El nou centre tindrà capacitat per a 800 persones i s'invertirà en 34 milions d'euros. Serà per a interns en tercer grau, és a dir, que només van a la presó per dormir entre setmana. Tot i el retard, Ajuntament i Generalitat asseguren que la nova data, ara sí, es complirà. Avui fem materialment l'escenificació d'aquest acord definitiu i hem posat un calendari real. Els veïns de la Trini han de saber que això va de debò, que l'objectiu és tirar-ho endavant, perquè sabem que és de justícia, que és una necessitat imperiosa. El trasllat de la presó de la Trinitat Vella permetrà a l'Ajuntament construir uns 400 habitatges als terrenys que li vendrà la Generalitat. En una primera fase, el juliol del 2022, es volen iniciar els primers blocs amb 131 pisos per reallotjar-hi els veïns dels entorns, una promoció que també va amb retard. L'altra presó que anirà a la Zona Franca, en aquest cas per tancar la de Batràs, s'aixecarà en aquest altre solar. Serà només per a dones i tindrà capacitat per a 600 persones. La Generalitat hi destinarà 65 milions d'euros i espera tenir-la acabada el 2027. A diferència del que s'havia previst, no hi haurà presos preventius com els que acollia la Model, que seguiran a Brianzo.